Sònia Esplugues, soc diputada del grup parlamentari popular, també soc regidora de l'Ajuntament de l'Hospitalet, soc de l'Hospitalet i aquesta és la primera legislatura per mi. Us presento la meva capsa i aquí dins hi ha els 3 objectes que em representen. En primer lloc, he escollit una fotografia dels meus pares i la meva parella perquè són el que més estimo. Estem a casa dels meus pares, estic vivint amb ells, tot i que al cap de setmana, quan estic amb la meva parella, anem a Castelldefels, que tenim allà un petit apartament, i estem allà en parella. Els he escollit amb ells perquè és la cosa que més estimo i sobretot he après els valors del sacrifici, del servei a les persones perquè som a més botiguers i estan de cara al públic i sobretot l'esforç i el sacrifici pel treball i sobretot el fet de ser bona persona, com són ells. Sí, sí. En segon lloc, he escollit un llibre, un formulari de perfumes i cosmèticos que feia servir el meu avi a la seva botiga. I jo, les meves arrels són ben marcades per aquesta drogueria, que he viscut, ha passat per aquí tot el barri, va ser la primera drogueria que es va obrir al barri de Santa Eulàlia i ara mateix és l'última que queda en aquest barri. Per tant, les meves arrels estan barrejades entre colònies, pintures i objectes de neteja. El barri de Santa Eulàlia és un barri molt proper, amb una gent que es fa estimar. Amb el meu company, el Toni, el que fem és els dissabtes al matí ens aixequem ben d'hora i anem a voltar per el barri de Santa Eulàlia. I en tercer lloc he escollit uns guants de protecció que faig servir quan faig la meva afició preferida, que és anar amb patins de línia. I aquesta afició la tinc des que era petita, quan aleshores el que feia era patinar sobre gel. Posteriorment vaig començar la meva afició al patinatge en línia. Jo començo inicialment a treballar al Partit Popular de Catalunya, al Departament de Premsa, als anys 90, 93, 94, i a partir d'aquí entro al gabinet de premsa i mica en mica vaig assolint responsabilitats fins a arribar a cap de premsa del PP de Barcelona. Les meves ganes i la meva estima pel partit em van portar que l'any 2007, quan els meus companys em van demanar que em presentés com a una de les regidores a l'Ajuntament de l'Hospitalet, vaig optar per assolir aquest compromís. I una vegada el nostre president, Mariano Rajoy, va assolir el govern d'Espanya, va nomenar a María de los Llanos de Luna com a delegada de govern, fet que va provocar que hagués de deixar el seu escó al Parlament de Catalunya i vaig entrar jo a substitució d'ella. Amb anys anteriors. La veritat és que he tingut la sort de trobar-me amb un grup parlamentari cohesionat, que està tothom, que fa molt equip i que, per tant, en el moment que jo vaig entrar, tots els meus companys em van donar el seu suport. L'oposició que estem fent des del Partit Popular és una oposició sèria, valenta, i que té com a màxim objectiu assolir l'estat del benestar que hem perdut fins ara amb el tema del tripartit i intentar assolir que l'economia catalana surti endavant i, per tant, nosaltres des del primer moment hem apostat per donar un suport responsable als pressupostos de la Generalitat de Catalunya perquè pensem que cal prioritzar les polítiques econòmiques i, per tant, nosaltres amb aquests pressupostos el que hem fet és millorar-los i aconseguir que l'aposta sigui l'economia i no derives nacionalistes ni experiments raros que l'únic que fan és despistar i no centrar-nos en el que veritablement ens importa a la gent. No, però no ho descarto. A la Meritxell Borràs, diputada de Convergència i Unió, i li ficaria totes les propostes que presento i presentaré per l'Hospitalet perquè doni suport i entre les dues puguem fer una ciutat molt millor. Te deseo buen año, te deseo y te extraño.